Anem a repassar la nostra agenda Nightlife per aquesta propera setmana. 8 de febrer és el dissabte que tenim ja a les portes, i a les portes també tenim una festa important i destacada des de Millennium i Cosmic Club. Tenim el seu gerent, en Carles. Què tal? Molt bé, content. Content perquè tenim una festa important aquest dissabte, 8 de febrer a Millennium. Doncs sí, tenim el primer festival del 2014 del grup gironí més internacional, més potent, que és Midnight, en el qual ens portarà el seu nou format de festa, amb tota la seva artilleria de disc-jockey, Ruben Rider, Luxury, Luca Caro, i bueno, tota una escenografia especial, una animació, regals. Bé, el que ja molts sabeu dels festivals Midnight, juntament amb tot el potencial de la sala Millennium, el qual doncs, també la sala Pachanga, Miqui Pujol, Bernie DJ, la carpa, Zona Fumadors, amb l'Isaac Liart, amb la música electrònica. Doncs tenim un festival molt important que sé que agradarà. Exacte, s'uneixen dues marques importants, Millennium per una banda, amb tot el que comporta aquesta sala, aquest complex, i a més, per l'altra banda, Midnight amb la seva nova festa que, com tots sabeu, doncs, heu vist imatges dels seus festivals, i primera vegada que fan aquest nou concepte de festival aquí a les comarques de Girona, i en aquest cas a Millennium, com sempre, entrades anticipades i també llista, no? Sí, en principi hi ha diferents punts de venda i a través de la web de la discoteca també podem adquirir l'entrada. D'aquesta manera s'estalvien uns diners i l'accés preferent i més ràpid, o bé s'obren llistes amb descomptes per tothom que no tingui l'accessibilitat cap a la compra d'entrada. Recomanar la compra d'entrada perquè hi ha un estalvi i hi ha una accessibilitat molt més ràpida, però ho posem fàcil perquè tothom pugui venir i disfrutar. Exacte, fàcil a través de www.cosmicclubmillennium.com. També hi ha tota la resta de la informació per a la festa d'aquest dissabte, 8 de febrer, Midnight a Millennium i Cosmic Club. Carles, gràcies. Un plaer. Fins aviat, seguim la propera setmana amb més agenda Nightlife, més propostes per la vostra comunitat d'oci nocturn des de Digital Hits TV.